El Club Pàdel Ascó va perdre aquest dissabte a la pista del Pàdel Riba-roja d'Ebre, corresponent a la quarta jornada d'aquesta Lliga Catalana. En el primer partit disputat, la parella local formada per Jordi Blader i Ivan García es van enfrontar a la parella esconenca formada per Emilio Arranz i Héctor Gil. Els locals es van imposar per 6-3 i 6-4. El segon partit, la parella local formada per Fernando Guiu i Rubén Cervelló es va enfrontar a la parella esconenca formada per Jordi Castellví i Miquel Pérez, amb un resultat de 6-2 i 6-4. En el tercer partit de la jornada, la parella de Riba-roja d'Ebre, formada per Manuel Areste i Joan Esteruelas, es van enfrontar a la parella d'Ascó formada per Cristian Lloret i Miguel Jornet. Es van imposar els locals per 6-4 i 6-2. Amb aquesta derrota contundent, el Club Pàdel Ascó està situat en la vuitena posició amb 2 punts i és el cuer d'aquesta segona categoria del grup A de la província de Tarragona. La propera jornada jugarà a la pista del set de pàdel de Falset.